Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una peça única a la península Ibèrica, que és el retaule Petri de les esglésies de Sant Pere. El conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere, el que és la Seu d'Ègara, també és un conjunt arquitectònic únic. Hi ha molt poquetes referències d'altres països que també tinguin el que serien tres construccions litúrgiques tan pròximes unes a les altres. Un exemple el trobaríem a Pisa, però és molt difícil de poder trobar més exemples. I dintre d'aquest conjunt monumental vull fer referència a un retaule de pedra, Petri, que trobem en l'interior de l'església. L'església parroquial de Sant Pere és el lloc de culte destinat als laics. Presenta una planta basilical de 3 naus amb el transsepte sobresortint i una capçalera trilobulada. El lòbul central de l'absis és el que conserva l'acabat original de l'edifici del segle VI. En una etapa posterior, però dins del mateix període, el presbiteri es va pavimentar de nou amb un mosaic d'estil romà, amb motius geomètrics, i a l'òbul central s'hi va construir un retaule d'obra, com a peça exempta del mur absidial, fet totalment inusual en aquest període. L'absis és l'únic element de tota la construcció episcopal que ha restat pràcticament sencer. Es tracta d'una construcció de planta trilobulada, característica de l'obra civil d'època romana. Els lòbuls laterals estan units al central mitjançant un cos angulós central. El parament està format per carreus de mida petita, disposats en filades regulars i lligats amb un morter de calç. L'absis va patir en època medieval i moderna diferents reformes que van afectar la seva estructura i la configuració exterior. En època moderna va estar afectat sobretot per la construcció de les cases del campaner i del sagristà. Es creu que va ser entre el segle VI al segle VIII moment en què es va fer aquest retaule d'obra, aquest retaule Petri, que va omplir el que seria la part central de l'absis trilobulat. Per facilitar una mica la construcció i donar-li solidesa a aquest retaule Petri, es va tenir que omplir l'interior del lòbul amb pedres de morter per tal de donar una solidesa al que era el retaule. Quan ja fa uns anys es va fer una restauració i es va buidar novament tot aquest espai, entre altres coses es va poder veure que el paviment central estava fet amb un opus ignino. Aquest conegut com a retaule Petri cobreix completament el que és el lòbul central i està decorat amb pintures murals. A més, la superfície és plana i trobem diferents registres enfonsats dintre el que és la roca. A més, tenim aquesta biga de fusta que separa el que serien dos nivells, el superior i l'inferior. El retaule està dividit en 3 registres que s'adapten perfectament en aquesta forma absidal. A la part inferior, que arrenca des del paviment del mosaic, en la seva superfície plana s'hi presenten 2 columnes salomòniques, als 2 extrems laterals. A la part rebaixada, de forma rectangular, hi apareixen alguns personatges i escenes de difícil interpretació. Es creuen que podrien estar relacionades amb l'Antic Testament i que podrien ser el pas del Mar Roig per part dels hebreus perseguits pel faraó egipci i el seu seguici sobre carruatges. A la part superior, de forma semicircular, es poden reconèixer a dalt 2 àngels nimbats amb 4 ales, 2 querubins, que estan flanquejant 2 fornícules separades per columnetes. Aquestes 2 figures presenten una aureola i subjecten una creu i un objecte allargat, que s'assemblaria bastant a una espasa. Precisament per aquests objectes es poden relacionar amb les figures de Sant Pere i Sant Pau, perquè aquests serien els símbols del seu martiri. Una miqueta més avall, a la superfície plana, sobre els carcanyols dels arcs del segon registre, hi ha 5 personatges salats i aureolats, que són àngels, i estan flanquejant 4 fornícules amb la representació del que es creuen que són els 4 evangelistes: Mateu, que és l'àngel, Marc, el lleó, Lluc, el bou, i Joan, l'àguila, el que es coneix com el tetramorf, els 4 evangelistes. La paraula tetramorfo, etimològicament, indica una representació de 4 elements. En la tradició cristiana, el profeta Ezequiel descriu 4 criatures amb cara humana i aparença animal. Ja a l'edat mitjana s'associen als 4 evangelistes, representants al voltant de Crist. A les sales de romànic destaquen alguns exemples, tant en pintura mural, com va ser en el cas de Sant Climent de Taüll, com amb la pintura sobre taula, com en el de Baldiquí de Tos. El lleó representa Sant Marc,
perquè el seu evangeli comença parlant de Sant Joan Baptista, que clama en el desert. La seva veu és com la d'un lleó, un animal fort i noble. Com ho serà Jesús? El bou és Sant Lluc, perquè comença parlant del sacrifici de Zacaries a Déu. I el bou és el símbol del sacrifici, el desig d'una vida espiritual que permet a l'home triomfar per sobre de les passions animals i obtenir la pau. L'àguila simbolitza a Sant Joan, perquè aquest ocell es considera un animal savi i clarivident, que quan vola mira directament al sol, i l'Evangeli de Sant Joan és més abstracte i teològic que els altres. I finalment, l'àngel és Sant Mateu, perquè és l'únic que parla de la genealogia de Crist, el fill de l'home, i a més representa l'amor diví, enviat pels àngels, el missatger de Crist, als humans. Hi ha un blog molt interessant titulat Records de Terrassa, on entre altres coses ens expliquen la remodelació que va haver-hi a les esglésies de Sant Pere en el 1895. Ens expliquen o parlen d'un escrit dels propis arquitectes diocesans, Francesc Villa Carmona i fill, que sota la supervisió de l'arquitecte municipal Lluís Moncunill Parellada van ser els encarregats de tota aquesta remodelació, on bàsicament va consistir en enderrocar l'edifici de la vicaria i van redescobrir pintures i el retaule Petri. Entre altres coses, en aquest text s'explica: han tingut lloc interessants descobriments arqueològics consistents en unes pintures al fresc en el mur interior de davant de la porta d'ingrés, on hi havia col·locat un altar amb retaule subjectat a la paret per mitjà d'uns tascons. Però la major importància té el descobriment que s'ha fet a l'àbside de l'església. Sota una capa de morter han aparegut unes pintures més antigues que les anteriors i també unes capelletes, 2 a sobre i 4 a sota, formada per uns arcs sostinguts per columnes de diferents formes. Al fons de les capelletes aparegueren també unes pintures. Com us he dit, aquest blog està genial, vull dir, aprendreu moltíssimes més coses, expliquen coses genials i a més facilita tota una sèrie d'imatges que ara us les mostraré, però que ha sigut tret d'aquest blog. Imatges que podem veure? Doncs la fotografia d'Antoni Alegre de Sagrera, on es pot veure l'interior de Sant Pere abans de la restauració. O una altra del Salt 30, on es veu el retaule i l'ara romànics. I també ens ensenya la portada del diari Egara, de data 15 de setembre de 1895, en el que es fa esment d'aquestes troballes. I res, això ha sigut també molt breument explicat el tema del retaule Petri. La seu Egara està oberta a l'agost, vull dir que podem anar tranquil·lament a contemplar-la. I res, això és fins ara i ens veiem a la propera. Espero que us hagi agradat. Adéu!